La necessitat, lògicament, és generar llocs de treball. Aquesta és la prioritat que té el Partit Popular i això el que tenim que fer en el que tenim ara que està funcionant, que és el tema del turisme i de l'hostaleria. Anar cap a un turisme de qualitat. Jo crec que el primer que hauria de fer Sitges és creure en les seves pròpies potencialitats, amb els recursos propis que té Sitges i, per tant, el que s'ha de reforçar és l'economia pròpiament de Sitges. El més important aquí a Sitges és el turisme i el comerç. Per tant, hem de donar valor a aquestes dues qualitats que té el nostre poble, apoyant-les, ajudant-les al máximo y promocionarlas arreu. Ciudadanos apuesta claramente por un paquete de medidas para la dinamización económica, el desarrollo de un modelo único de turismo sostenible y de calidad y la promoción de las actividades náuticas aprovechando que Sitges tiene 3 puertos deportivos. Doncs nosaltres estem veient que a Sitges hi ha un monocultiu, aquest monocultiu s'ha de trencar, el teixit productiu s'ha d'ampliar i l'ampliació d'aquest teixit productiu la CUP el creu des de valors del cooperativisme. S'ha de fer més llocs de treball, de més qualitat, i el Nivell 10, que és un dels nostres centres de reclutament i formació per a gent de treballadora, volem que sigui més actiu, més viu i amb polítiques més incidents en el teixit laboral de la vila. Continuar treballant per la marca turística, que necessitem posicionar-la en aquest món internacional. L'altre és generar economia de la creativitat i també del benestar i de l'oci. Crec que utilitzar la nostra personalitat i la nostra identitat. Que hi ha 2 vessants que hauríem de fomentar. La primera, la nostra identitat com a poble, o sigui, el nostre comerç, el turisme, la gastronomia, la cultura, allò que sabem fer més bé, això fomentar-ho i ajudar que tiri endavant. I com a segona proposta, evidentment, atraure emprenedors, noves empreses que puguin venir a realitzar la seva feina aquí a Sitges. En aquest moment el que ens interessa més és reactivar sobretot el sector serveis, que és el sector del qual principalment viu el poble, és a dir, turisme, restauració, gastronomia, comerç, tot el que sigui relacionat amb el sector serveis. Això per nosaltres passa per crear permanentment activitat econòmica, per exemple, a través d'un recinte firal que volem instal·lar a Sitges. Moltes, entre elles un recinte ferial que pugui donar activitat econòmica tot l'any i d'altres que també es poden fer funcionar amb el tema del comerç i amb el tema de buscar una petita indústria annexa al turisme. Jo crec que el més important és continuar treballant amb la marca Sitges d'una manera important, amb l'agència de turisme, treballant amb els comerciants, amb el sector hoteler, amb el gremi d'hostaleria i sobretot desenvolupar el que és el projecte Aqualia, que és el que pot generar més llocs de treball.